tenim moltíssims projectes posats en marxa i molt d'ells sobre via, és a dir, per exemple, alguns passos a nivell, per exemple, alguns projectes de reforma d'algunes estacions, que aquests sí que s'han de posar en marxa relativament aviat, una inversió molt important, de més de 17 milions d'euros en qüestió de seguretat, senyalítica i comunicació en via, i ara serà molt important, sobretot, el projecte d'electrificació, és a dir, que afectarà tota la via, no? I també, evidentment, una gran inversió que s'estan fent en tota l'ampliació de tallers, en la modernització de maquinària, equipaments, etc. Evidentment, entrem dins una època, durant aquest any i probablement l'any que ve, en què hi haurà tanta inversió i tanta actuació sobre la via que, clar, s'estarà afectant una miqueta en el servei. I la gran prioritat que tenim des de Serveis Ferroviaris de Mallorca i des de la Conselleria és no haver de paralitzar el servei, és a dir, és gran repte de poder dur a terme totes aquestes inversions sense haver de paralitzar o sense haver, d'anul·lar el servei de tren.